Som Graf Tarragona, estem al municipi de Constantí realitzant una crema prescrita en zona d'interfície urbana i aprofitant la crema per realitzar pràctiques de maniobres avançades i d'extinció en marxa amb els parcs de la regió de Tarragona. Els focs aquests d'interfície acostumen a ser incendis no gaire grans, però sí que hi ha molta simultaneïtat, molts incendis a la vegada, i el que fan són incendis petits i ràpids. Generen molta alarma de fum als barris i a les cases i és el problema que té, és l'alerta que generen.